Continuem, seguim a la sintonia de Ràdio Clara, seguim així al lliure directe a aquest espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació i cada dimecres a primera hora arriben les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació, per oferir-nos l'espai de València Clara i Transparent. Espai de València Clara i Transparent que ens ofereixen, diguem, les companyes d'ACICOM, aquí ja tenim per ací. Bé, mira, saps per el que m'ha valgut a mi la píldora pel València? Entre altres coses, per saber què de dir ACICOM i Gaza, que ho deia mal. José Ignacio, bon dia. Bon dia a totes i a tots. Avui fem programa número 60 de València Clara i Transparent. I, bueno, pues sabeu que és un programa que fem entre Ràdio Clara i Associació Ciutadania i Comunicació, ACICOM, i és un programa al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i aquelles persones que es preocupen i ocupen per millorar la societat. Avui fem el programa Francesc Fenollosa i Ten, que fa la píndola pel valencià, d'ACICOM i tirant de veu. Saludem a Francesc, que ho fa des de la distància i està recuperant-se d'una xicoteta operació. I avui no tenim, com veureu, no tenim a Juncal, avui molt de tio tenim així, algunes dones vindran després. Dir-vos que no tenim a Juncal, que està amb una obligació laboral, però tenim així a Domingo Almiñana. Bon dia, Domingo. Bon dia. Domingo Almiñana, sabeu que l'hem presentat, ja ve col·laborant, és sociòleg, està realitzant les pràctiques del màster de nou periodisme i, per tant, també avui en l'estudi. I també tenim en l'estudi a Manolo Tocha. Manolo, bon dia. Bon dia. I a Iago, bon dia, que el tenim encara sense veu, però és tècnic de so, encara que siga de broma, i està fent les pràctiques d'imatge de so de Juan Comenius. Bueno, jo mateix, José Ignacio Pastor, dirigint l'orquestra, esperant que no desafinem molt i anem endavant. Bon, avui tenim, com sempre, en el xerrem, que és l'espai que dediquem al qui és qui, és a dir, a donar visibilitat a les entitats cíviques i socials del nostre país. I tenim primer a la gent de Facua, Consumidores en Acció, i ja estan així en l'estudi, Domènec Bernat Agustí, bon dia, Domènec. Bon dia. I Pau Bernat García, bon dia. Bon dia. Ara parlarem i els presentarem, i què és això de Facua, que és una organització de persones consumidores, i mos diran el que fan i com podeu col·laborar o aprofitar els seus serveis. Posteriorment tindrem a la Federació Escola Valenciana i tindrem a Alexandra Ussó, que és la seva presidenta, i també vindran de la cooperativa Resistir, vivendes autogestionades, que venen quatre persones, mos apretarem així en l'estudi, que estan llançant ja les qüestions del co-housing, co-living, estan plantejant ja una promoció en Godella i una altra que està en vistes. Després acabarem o enmig, entre col i col en Sisam, i tindrem l'agenda ciutadana que elaborada per ACICOM i que Domingo mos llegirà, i finalitzarem en la píndola pel valencià número 41, que porta amplis temes també. Res més, i sabeu que teniu el telèfon, així baix sobre imprès apareix, perquè aquestes són novetats que s'estan implementant, ja tenim els telèfons en pantalla. La gent que esteu en la FM, dir-vos que és el 601-27-44-74, repetim, 601-27-44-74, que podeu enviar-nos en directe o abans de cada programa, per Telegram o per WhatsApp, les vostres consultes. Res més i anem allà. Estem així amb la gent de Facua. Tenim molt d'interès en conèixer aquesta associació de persones consumidores, que a més permanentment feu un treball molt interessant en els mitjans. I Domènec i Pau, què és això? Què és Facua? Com podríem definir Facua? Bé, Facua som una associació de consumidors i usuaris en acció, és el nostre cognom, anem a dir, i som l'associació, la delegació i l'associació jurídicament parlant de la Comunitat Valenciana en representació de Facua.
Nosaltres es fundem a través d'una associació valenciana de Castell. Ara entrem sí? A això. Sí, volia presentar-vos perquè Domènec Bernard Agustí és el president de l'associació, és membre de l'associació des de la seva constitució en la Comunitat Valenciana, jubilat de l'administració local i psicòleg. I per l'altra banda, Pau Bernard García, secretari general, és llicenciat en Economia, responsable de diferents departaments de treball de l'associació, com reclamacions, administració, comunicació a la Comunitat Valenciana. I la primera pregunta que vos volem fer és com, Domènec i Pau, s'emboliqueu en això d'una associació de consumidors. M'imagino, Domènec, quan tu te vas embolicar eres encara funcionari d'administració local, però sí, encara, continues allà. A veure, encara treballava en l'administració local. Va ser per un amic que sabia que jo sempre he estat en moviments socials, va contactar amb mi perquè des de Sevilla contactaren en ell, en Pepe Fons, i li varen proposar crear l'associació de consumidors així en la Comunitat Valenciana. Aleshores, pues, jo ell va pensar en mi, perquè com treballava a l'administració, dic, mira, tu podies fer de secretari, alçar acta i fer els papeleos i tal, i bé, dic, vale, pues... Te varen embolicar, no? Exactament, i malauradament ell l'any va faltar i em va tocar a mi assumir la presidència, perquè ell va ser el president fundador. I ahí estem peleant, perquè considerem que jo he estat també molts anys en el sindicat, com a delegat sindical en comissions obreres, i considero que els treballadors necessiten que es defensin. Sabeu que els sindicats defensen els treballadors dins de l'àmbit de l'empresa, la seva competència és dins de l'empresa, però les associacions de consumidors el que fem és ocupem l'altre lloc que no arriben a fer els sindicats en quant a defensa econòmica dels ciutadans, que és en la societat. La societat, nosaltres representem els treballadors i a tota la ciutadania en el sentit de defensar els seus interessos econòmics a l'hora de que compren un bé, siguin usuaris d'un servei i tal, i que se senten estafats perquè el producte que han comprat no se correspon amb el que han pagat, o per un servei que també han pagat uns diners que després no s'ha donat. Entonces, davant d'aquestes situacions estan les associacions de consumidors que defenem a la ciutadania en general front als abusos de les empreses. Molt bé. I tu, Pau, com t'emboliques? Bé, un poquet a través de Domènec, evidentment. L'associació comença a funcionar. En aquells moments pues, jo sentia en casa de tant en tant facua. Dius, això? Això què és? Tenim una persona treballant, jo estic fora en l'estranger una temporada i quan torne pues, fas entrevistes, fas històries i d'un moment a un altre sorgeix la possibilitat de tindre temporalment un treball i comença a treballar unes hores per d'alguna manera substituir a la persona que s'havia marxat i veure un poquet com funcionava la sessió, i a partir d'ahí comença a descobrir un món, perquè com has dit, jo soc llicenciat en Economia, no veus una eixida en la meva manera de pensar lògica en un banc o en un sector d'este tipus i poquet a poquet el cuquet diguem polític vaig plenant-lo en facua i a partir d'ahí pues, va creixent la meva implicació i sentiment de pertenència en l'associació i a més pues, també va formant-se la possibilitat de que siga un mitjà de vida, no només a nivell de militància política, i ahí he crescut en l'associació, porto ja 11 anys en l'associació, des de, com ha dit Domènec, que jo entre en el moment que estaven en 10-15 hores i poquet a poquet per culpa de, bueno, per culpa o per els fraus massius que van haver com el Dieselgate, les clàusules sol, comencem a créixer d'una manera important, també perquè l'associació fa quan a nivell
nacional, té, com he dit abans, tenim aquest recolzament no només burocràtic, sinó també, per a que s'entenga, de marca. I aleshores, quan el nostre portaveu, Rubén, parla en la televisió, pues, el preu del pa puja i rebrem Kidraes. I aleshores, en aquests casos massius, pues, rebrem una gran quantitat de socis, ahí comencem a créixer, jo comencé a tindre més hores, comencé, com he dit abans, a plantejar-me com seriosament el meu pla de vida militant i treballant en l'associació, i a partir d'ahí, pues, bueno, com he dit abans, pues, va creixent la meva implicació i sobretot, pues, dedicació, que al final, pues, bé. Treballeu, definiu en Facua, veient la vostra pàgina web, que ara donarem, i contactes i tal, la informació, la formació, el que és la defensa també, o reclamacions, i a més, per lo que contes, és molt interessant, perquè clar, cada vegada tenim més aquesta dualitat de pensar globalment i actuar localment, però a vegades tenim que pensar localment i actuar globalment, perquè el capitalisme este moltes vegades tan exagerat, no? I m'imagino que... Què tipus de moviments vegeu, d'abusos sobre els drets dels consumidors i consumidores esteu veient que estan augmentant? Darrerament, el mercat on més estem creixent els usuaris a nivell de participació és el digital, i els abusos en el sector digital cada vegada són més grans, al final són estafes molt similars a les que abans teníem en el dia a dia, el timó de l'estampeta, però via digital, encara que després n'hi ha moltes situacions i moltes coses que habitualment quan anàvem al banc i mos diuen teniu que llegir, o en el segur, teniu que llegir totes les pàgines. Ara nosaltres estem molt, molt acostumats a donar-li el xec a les condicions particulars d'una web, de qualsevol compra, qualsevol registre. Ja moltes vegades mos registrem en webs i no sabem el que realment estem donant-li l'ok. I no és que sigui una estafa, però després ens queixen que rebrem, per exemple, trucades d'espam, i a lo millor és perquè simplement ens hem registrat en una web, hem donat permís a aquesta web per a fer ús comercial de les nostres dades, i a partir d'ahí, pues bé, no és que sigui una estafa en si, però sí és un abús, i tenim que ser conscients de, en el món en què ens vivim, com tu has dit, un país que siga xicotet i estem així, però és global, i per exemple fa poc vas participar en unes jornades en la Comissió Europea sobre diguem, els anuncis en xarxes socials, i el problema principal a l'hora de regular, que després la conclusió és de anem a fer el mateix que fem en la tele, regular els horaris, regular, però que no n'hi ha que inventar res, però sí que és veritat que com controles tu a un americà que està fent algo legal en el seu país, però que així és un abús o està extralimitant-se. Aleshores, totes aquestes coses és veritat que podem pensar localment, però tenim que ser també pragmàtics i pensar que vivim en un món que cada dia mos menja a nivell de tot, de màrqueting, de tenim que això, i tots els dies estem sofrint un bombardeig constant de necessitats que no teníem fins a que les hem rebut. N'hi ha una dita que comenta que els espanyols i els valencians en general mos queixem molt, molt, però protestem poc. Quin plantejament... la gent realment se preocupa, presenta reclamació, denuncia, defensa els seus drets, o a vegades, inclús per desconeixement, no sap quins són els drets? A veure, n'hi ha gent que desconeix, que té la possibilitat de reclamar, n'hi ha un altre sector de gent que diu, pues, m'han estafat, pues no reclame per, jo què sé, 50, 200 euros, 60 euros, pues no presente reclamació. Perquè se senten, la gent se sent avergonyida. Però també és ben cert que... Tu com a psicòleg, a vegades el que és estafat té una certa vergonya de reconèixer que l'han estafat i no vol ni nomenar-lo o fugir. Jo puc dir que sí, perquè he tingut gent, he treballat en tots els llocs en Facua, i cara al públic és el primer que vas fer, i he tingut un cap d'estudis d'un institut, diguem, és que me dona vergonya dir-ho, perquè tinc una formació, tinc tracte constantment en xet i tinc que estar constantment arreplegant dades i processant-les, i me dona vergonya dir que m'han estafat en una tonteria, i era una tonteria, però li dic, no, és que aquestes persones que treballen de comercials i tal, estan entrenades per a aquest tipus de pràctiques. Però bé, també és veritat que n'hi ha gent que és, podem dir, combativa, o que
s'estima molt i té amor propi i per un euro presenta una reclamació. Nosaltres hem tingut socis de que, mira, han anat a pagar al banc i me volen cobrar un euro per ingressar en caixa i no per... no, pagar el rebut, millor dit, per caixa i no pagar-ho domiciliat. Bé, doncs aquesta gent ha vingut a presentar una reclamació per un euro perquè pensen que és il·legal i afortunadament nosaltres vivim d'aquesta gent que és conscient de que té dret a reclamar i que bé, és possible que de vegades ve gent que vol presentar una reclamació davant coses que potser nosaltres veiem que no té dret perquè la llei malauradament és injusta i contempla ixe abús. Sí. Aleshores, pues, nosaltres diguem, a veure, si tens raó, anem a per totes i anem a guanyar. Però si no tens raó, nosaltres aconsellem, mira, no podem... I que moltes vegades tenim més un problema de criteri de justícia que no criteri legal. Entonces, moltes vegades nosaltres també ho diguem als socis que ens porten una reclamació que en el seu cas, com diu Domènec, jurídicament potser no té una viabilitat perquè no n'hi ha una llei o perquè n'hi ha un buit pel qual s'aprofiten, però també nosaltres operem per un criteri de justícia, que de fet, per exemple, les juntes arbitrals n'hi ha eixes dos, en equitat o en legalitat. I per ahí és molt interessant que el que esteu dient, vull dir, que el ciutadà defensa els seus interessos, encara que a lo millor legalment és complicat perquè ja se preocupen els lobbies i de més de regular a vegades la qüestió legal o jurídica, però és molt important el que dius perquè a més vosaltres sou coneguts també per una sèrie de campanyes informatives o de pressió mediàtica que és molt interessant, perquè, clar, a vegades una empresa, la reputació no és ja el que furta o ha tret il·legalment o alegalment algun ciutadà, sinó que la reputació també li preocupa i, per tant, denunciar aquesta qüestió de justícia pues, també és molt interessant, no? Sí, jo crec que per ahí és una de les nostres forces i de fet, jo crec que també és un poquet en el que basem. La llei és interpretable, no? I moltes vegades els mitjans de comunicació, que a vegades són portaveus de segons quina empresa està en el seu accionariat, pues fan una interpretació de la llei o fan una interpretació molt, diguem, laxa, pues nosaltres fem una interpretació al favor del nostre... diguem, l'audiència, l'usuari i treballem també en ixa vessant i sobretot de justícia. Al final, si es deixa un foradet per entrar, pues intentem entrar igual que fan les empreses. De totes maneres, també dir que en moltes ocasions, com tu has dit, no és només ja que facin pressió i se regule a favor de lobby, o sea, que els lobbies facin que se regule a favor de les empreses, sinó és que la mateixa... Perdoneu, se m'ha anat... Nosaltres recomanem a la gent que és veritat i nosaltres mateixa ensenyem a la gent com fer una reclamació i com presentar-la. La pot presentar qualsevol, no fa falta una associació de consumidors. Però sí que canvia molt davant de l'empresari el que uno vagi i diga vinc a presentar una reclamació. No tenim fulls de reclamació. Clar. Si diu vinc de part de Facua, d'una associació de consumidors, a presentar-la. Ah, un moment, ara parlarem... Ara el trobaré. Sí, és que a mi en particular m'ha passat en unes sabates que me duraren un dia, o sigui, me les posin en casa i se trencaren, ja ni allí, no li podem tornar els diners. Com que no podem tornar els diners? Sí, no, és que mira, jo vinc d'una associació de Facua, si me pots dur el full de... Ah, un moment, ara Quirde, va telefonar al jefe i en seguida me tornaran els diners. Per què? Perquè l'empresa sap que una associació de consumidors i més Facua, que si se caracteritzem algo és per denunciar públicament els abusos de les empreses, pues, el pot perjudicar més. Vull dir, a més que si l'empresa és intel·ligent i vol conservar el client, el millor és que li torni els diners o li subsane la deficiència que tinga el client perquè conservarà el client. Si la ten mal, pedrà. Clar. Home, ahir és molt interessant el que estàs dient perquè la unió fa la força, és una cosa que repetim constantment,
Però, a més, hi ha una sèrie d'avantatges teòricament jurídics, perquè no tots els jutges ho saben, no? Però la llei el que diu també és que quan se presenta una reclamació a través d'una associació de consumidors, el tema de les costes és diferent o és un tractament diferent, perquè estan reconegudes les associacions de consumidors en la pròpia Constitució. Altra cosa sí. És que a vegades s'oblida, no? Entonces, com tenim poc de temps, però teniu vosaltres, feu informació, feu folletos per saber un poquet dels drets. Com, digueu-nos, com pot un ciutadà o una ciutadana accedir a la informació? La pàgina web vostra? Sí, la nostra pàgina web és facua.org, molt fàcil, facua.org. En la pàgina web n'hi ha un apartat... Bueno, de fet, ara la pàgina web és nova de fa uns mesos, que varen llançar juntament amb un assistent virtual, un chat GPT, molt bé. Que tu li pots preguntar i te pot donar algunes respostes. Com és funciona? A través de WhatsApp, el chat? No, en la mateixa web n'hi ha un bocata que tu li cliques i en siga pam, te pots parlar en ell. Molt però a més d'això és que nosaltres tenim un apartat que és tus derechos, enfoca.rg tus derechos, on pots veure un poquet partint per seccions, per sectors, els diferents sectors, preguntes freqüents, on t'expliquen la resposta i a més te posen l'articulat, la llei per a que tu puguis consultar-la i bueno, també juntament amb la web hem tret una aplicació que té un sistema d'alertes i que permetís d'alguna manera també pues, rebre notificacions sobre notícies que poden ser notícies de casos que hem resolt, que potser vols dir bueno, en part també és una manera de donar a conèixer les nostres victòries, però també és una manera de que la gent sàpiga que pot reclamar si a lo millor li passa algo paregut o similar. Després alertes sanitàries de tot tipus que en la nostra web pues, contem un poquet el dia a dia de les associacions territorials, però a més pues, contem informació que poden servir també per a donar-te compte que el que t'està passant al millor sí que és reclamable. Teniu algun tipus de revista, butlletí electrònic que se pot la gent subscriure? Sí, una vegada tu te registres en la web pots sol·licitar diàriament un resum del que es publica o setmanalment un resum del que s'ha publicat en la setmana i després tenim una revista que es diu Consumerismo, que és una revista ja més sossegada, bimensual, en la qual hi ha articles d'opinió, més en profunditat, més sobre temes que poden estar en el dia a dia. Després, sobre formacions, nosaltres en l'associació a nivell valencià pues, intentem fer una sèrie de 4, 5, 6 xerrades a l'any de la nostra guixen, de la nostra iniciativa, i després darrerament, en els darrers anys, tenim propostes d'universitat de València, d'universitat Catòlica de València, d'associacions en el conveni que tenim signat en Comissions Obreres, fem xerrades 2 o 3 a l'any també sobre diversos temes. Aleshores, ahir és una manera també pues, revertim en la societat tot allò que nosaltres podem d'alguna manera pues, donar informació i fer que l'usuari, el ciutadà, tingui aquesta informació per poder lluitar pels seus drets. Quants socis o sòcies teniu ara en FACUA, en Comunitat Valenciana o País Valencià? Socis titulars plens, si no recordo mal, uns 2.400. Sí. 2.400. Està molt bé. Està molt bé. I adherits crec que són el voltant de 7.000 socis adherits que són simpatitzants, registrats en la web. Molt bé. Quanta, què té que fer la gent per fer-se associar-se i què quota se paga o què responsabilitats ne té? Ara mateix estem en abril, nosaltres diguem, posem la quota en funció del temps que queda, perquè és una quota per any anual. Este any han sigut 104 euros donar-se d'alta en FACUA, estem tractant bueno, des de fa ja prou anys, no? Des del 2012, si no recordo mal, el nostre objectiu és ser independents econòmicament de qualsevol tipus de subvenció pública, encara que les demanem, perquè com has dit, estem en la Constitució, clar, som agents socials i tenim dret a demanar-les i les demanem, però també som conscients, i tot això ve també per el conflicte del 2012 del famós medicamentazo, si no recordo mal, de Ana Pastor, nosaltres vam denunciar-lo i el Ministeri de Sanitat va amenaçar en il·legalitzar-nos quan varen fer el escrit, diguem, és que nosaltres depenem de vostè, vull dir, som del seu ministeri, no és que no tinguem res a veure. No varen rebre contestació i varen llançar una campanya en persones simpatitzants o socis de FACUA, que eren pues, actors, presentadors, periodistes, etc, que es varen recolzar en aquest moment. I des d'ahí el nostre objectiu en tots aquests anys és intentar d'indicar independència econòmica que ens permetisca, pues, si tenim que dir alguna cosa contra el govern de torn, autonòmic,
local no, no ens puguen després... Sí, sí, tindre independència total. Total. Clar. I aleshores, en aquesta quota, el que tens, el que em preguntaves, pues, tens dret a rebre assessorament jurídic, a tramitar totes les reclamacions que puguis tindre al llarg de l'any, qualsevol tipus de consulta, pues, algo, no falta que sigui una reclamació, sinó una consulta d'algo que has comprat i tens un dubte. En la nostra web hi ha molta informació a l'abast de tothom, però si ens escrius, pues, nosaltres tractem de, a la major brevetat possible, donar-te resposta. També tindre en compte que com a associació, pues, moltes vegades anem al límit i ens costa marcar uns, anem a dir, uns terminis que nosaltres ens agradaria que foren molt més curts, però bé, en la mesura de les nostres possibilitats, pues, anem contestant i anem tramitant les reclamacions. Així sí que fem una reafirmació de que moltes campanyes que n'hi ha d'equips d'advocats privats, pues que a la gent sí té que buscar un servei d'assessorament, que busque una associació de persones consumidores que és molt més transparent, que és molt més forta i sap que li van a defensar directament. No vull dir ninguna marca, però a vegades n'hi ha campanyes molt agressives per a fer-se ahí també. No sé si teníem alguna pregunta o alguna qüestió que diuen des de control. Val. Bueno, pues acabem així l'entrevista. Teniu xarxes socials també. Com podem trobar-vos en xarxes socials? Facua. Facua. Poses Facua en un navegador i tindràs el Twitter, el Instagram, el TikTok inclús, també en YouTube, i després també estem fent un podcast en el qual en YouTube s'ha emitit en els 6 mesos, no? Més o menys. Sí, ha estat emitint-se. Sí, i aquest podcast també és una manera també de comunicar i de mostrar un poquet quins són els teus drets. Podcast que passaven per així, que estem, que s'han quedat orfres de en ocasiones veo fraudes. Sí, és que acaba ja la temporada, no sé a veure si renova, però esperem que continuï. Per cert, ens preguntaven per així per aquesta campanya pel tema de la pujada del preu dels aliments als supermercats i si podeu contar un poc al voltant. Sí, nosaltres tenim diversos cavalls de batalla. El més gran fins ara era el de la llum, però pareix que el de la llum s'ha tranquil·litzat un poquet, i el darrer any, des de que se va anunciar la rebaixa de l'IVA en 2022, desembre, 27 de desembre 2022, al llarg de tot el 2023 hem agafat, crec que són 9 supermercats de referència, més coneguts, anem a dir, en 1.000 productes. I aquests 1.000 productes recollits en marques blanques i alguns dels principals productes o referents de la llet, de tal, i el que hem fet és fer un seguiment. Per a què? Per a que hauria haver fet el Ministeri i haver controlat i haver vist que no n'hi ha aquesta ganància econòmica que prohibia la pròpia llei, pues denunciar-ho. I han continuat en 2024 i suposo que anirem continuant, perquè una vegada ja tens el múscul fet, pues vas continuant fent-lo, i és una manera també d'anar pues comunicant les pujades, les baixades. No, això és molt, molt interessant, perquè la potència, l'empoderament de les persones com a consumidores realment és molt potent. És a dir, que donar informació i que el consumidor responsable, no només que s'entén a vegades per al medi ambient, però sinó també en les decisions de compra, se pot influir en el mercat també. Sí, això també ens agrada a nosaltres matisar en les xerrades que fem. Se pot influir, però d'una manera limitada. Hem de ser conscients. I després, que moltes vegades consumidors responsables, però no ens sentim responsables de moltes coses, perquè hi ha moltes vegades que ens obliguen quasi a fer ús de segons quines plataformes virtuals o de segons quins mitjans de compra, encara que tu digues, pues, en esta empresa estan abusant i si no tinc un altre remei i tinc que acudir ahir, què anem a fer? Vull dir, responsables... No, n'hi ha un marc jurídic, sí, que n'hi ha que fer que se respete, i per això les regles d'això s'han de respetar, però també dins d'aquesta qüestió que comentàvem, pues, vull dir, una decisió... Dius, bueno, no són molts, bueno, 2.500 persones associades, més la gent simpatia, més la gent, és una potència important. Sí, sí, no, i n'hi ha moltes vegades que n'hi ha canvis, n'hi ha exemples, el tema de, per exemple, el tema de la capa d'ozono, quan hi ha un moment que de repente, això parlàvem en una conferència que feren sobre canvi climàtic i quina és la influència que tenim el ser humà en aquest canvi climàtic que existís, i és evident que s'ha estudiat durant els anys,
quina és la nostra mà. I en aquest moment, en aquest cas era Andreu Escrivà, no sé si el coneixeu, pues va contar el cas del CO2, quan una de les grans multinacionals del món, que era la principal productora de productes d'aquest tipus, va decidir, per una pressió social, dir, pues no vaig a seguir això, i de repente, pum, els gasos, o no fa molt, l'oli de palma. De repente, n'hi ha un consens social que du a que se no s'utilitzi, però de fet l'oli de palma tampoc és tan roïn, és un altre oli vegetal, però n'hi ha un consens social que diu que no és bo, i de partir aleshores sí, és veritat que podem tindre, però se té que donar i segon part, que és consens social, de que la societat... No, però vull dir, els grans canvis en la societat han sigut perquè alguna gent ha començat a fer-ho, parlem de l'objecció de consciència, parlem de la igualtat de les dones, moltes de les coses han sigut gent pionera que al final ha aconseguit una massa crítica que aplega el consens. Però bé, pues acabem així. Una última crida, Domènec, que te veig ahí en ganes de dir alguna cosa. Una última crida, perquè després posarem en la descripció del vídeo tota la informació i la forma de contactar. Evidentment, com a president de l'associació, la crida que faig és a tota la gent que estiga escoltant-nos, pues que trobe la necessitat d'afiliar-se, perquè l'afiliació i el pagament de la quota és el que ens garantitza tindre un local, tindre un advocat treballant, tindre dos administratius, tindre personal treballant per a els consumidors. Sense aquells socis que paguen la quota, seria impossible mantindre una associació. Ese local del qual parles, no l'hem dit. Esteu en el carrer Albacete. Està en el carrer Albacete número 35 baix de la ciutat de València. Allí obrim totes les dies de matí i vesprada. Dilluns a divendres i les vesprades de dilluns a dimecres. Les vesprades de dilluns a dimecres, de 4 a 7 i pel matí de 9 a 2, si no m'equivoqui. Molt bé. I, bueno, i el telèfon 954... Pare, mentira, però se me n'ha del cap. Jo tinc un mòbil, però no sé si... 688-954-954. 688-954-954. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies per vindre. Com sempre diguem, moltes gràcies no per vindre soles, sinó el dia a dia que feu i estar defensant a les persones consumidores. A vosaltres per haver-nos convidat. Continuem ara amb l'agenda ciutadana elaborada per a SICOM. Comencem per avui, dia 10 d'abril, a les 6 de la vesprada, Cineclub Acció Documental de SICOM, documental Breaking Social, a la sala d'actes del Centre de Cultura Contemporània, Octubre. Avui també, 10 d'abril a les 6 de la vesprada, Palestina. El latido de la humanidad, experiencia de una enfermera de la Flotilla de la Libertad represaliada en Gaza, a cargo de Emilia Nacher, enfermera, con la participación de un médico de Palestina. En el Colegio de Enfermería de Valencia, calle de Polo y Peirorón, 59 bajo. Aquesta vesprada també, a les 6 i mitja, Wael al-Dadu a València, conferència sobre la situació del periodisme a la Franja de Gaza, al Col·legi Major Rector Peset. Per últim, avui, a les 7 de la vesprada, concentració contra el Pacte Europeu de Migració i Asil, a la plaça de la Verge. I ja demà, a les 6 i mitja, Tejiendo Saberes des de l'Educació, Escola i Comunitat, en el Centre Cultural Contemporani, Octubre. I fins així, la primera part de l'agenda SICOM. Bueno, reprenem així la marxa. Tenim la xerrada, les converses, i tenim avui una invitada que vos hem anunciat d'excepció. Tenim Alessandra Usó. Bon dia. Bon dia. Alessandra és la presidenta de la Federació Escola Valenciana. Sabeu que Escola Valenciana, pues, és una entitat que treballa des de l'activisme i per aconseguir la normalització del valencià en tots els àmbits del seu ús i especialment a l'ensenyament, per això el nom d'escola. Alessandra, com t'emboliques tu en Escola Valenciana i t'emboliques d'una forma important que aplegues ara a ser la presidenta des de, crec que fa un parell d'anys o aixina? Bueno, contamos. Val, com embolique? Doncs la nostra entitat és una entitat que parteix de l'activisme.
Llavors jo sóc docent, quan vaig començar a treballar hi havia per ahir una entitat que organitzava les trobades, però a més organitzava altres coses a nivell comarcal. I llavors jo me vaig implicar en la comarca Camp de Túria. Val? Jo treballava a Benaguasil, visc a Bétera, i era la comarca que me venia més a prop. I ahir me vaig embolicar. Me vaig embolicar ja fa 27 o 28 anys i vaig agafar el rol de tresorera en aquell moment. D'acord? Com emboliquen aquest projecte en què estem ara? Doncs la nostra entitat, bueno, cada 4 anys, té eleccions i ens van plantejar un equip de personetes, bàsicament dones, pues poder liderar aquesta entitat que, llevant de la primera presidenta, que va ser Carme Miquel, després han anat succeint en el càrrec homes. Però realment, si tu mires les juntes en les que ens trobem cada 3 setmanes, si tu mires les coordinadores, el 90% som dones. Per tant, calia pegar un pas endavant i involucrar-se. Vosaltres sempre plantegeu, Escola Valenciana, que és un objectiu de transformar la societat, però no sols el tema de la llengua, sinó que des de valors com el feminisme, la diversitat, l'estima per el territori, per la cultura i, per supost, en les llengües pròpies del País Valencià. No? Com esteu veient la situació actual? Perquè, clar, amb les amenaces o l'anunci d'una nova llei per la llengua en l'educació, com està el tema este? Sols un matís, ho has dit molt bé, els nostres eixos en els que nosaltres ens movem com a entitat són estos que has comentat, el territori, el feminisme, la cultura, però has dit les llengües. No, nosaltres treballem pel valencià. I per què ho fem pel valencià exclusivament? Perquè nosaltres hem buscat de sempre al nostre territori que el valencià, com a llengua cooficial que reconeix l'Estatut d'Autonomia, pues tinga aquesta igualtat lingüística respecte a l'altra llengua. Llavors, nosaltres treballem per aquesta igualtat. Segurament, si algun dia arribem a aquesta igualtat, doncs llavors ja treballarem també per altres llengües. Però ja tenim molta feina posant el valencià al davant de molts projectes i sobretot potenciant-lo a nivell d'ús social. Respecte al que us preguntes de l'avantprojecte de la llei, pues, quan vam veure que al País Valencià anava a governar el PP amb Vox, doncs evidentment la imaginació i l'experiència de vida te fa veure que a millor no anàvem a anar. Anàvem a anar a pitjor i anàvem a anar a molt pitjor. Llavors, este avantprojecte de llei doncs és una manera d'arraconar i acabar en el valencià ja ni amb sutileses. Ho veus, ho han anomenat llibertat educativa. Però nosaltres des de l'Escola Valenciana reiterem una i una altra que aquesta paraula llibertat, que si recordeu ja en la pandèmia se va apropiar d'ella la presidenta de la Comunitat de Madrid, diguent sobre la llibertat de poder anar a prendre cervesa, si tot allò recordeu, doncs aquesta apropiació que ha fet l'extrema dreta i la dreta sobre la paraula llibertat, doncs nosaltres estem totalment en contra, perquè tu com a família podràs triar moltíssimes coses, d'acord? Que fas a casa i els valors que treballes a casa. Però hi ha un model educatiu superior que és el que fa que tinguem ciutadans i ciutadanes responsables que no pot passar exclusivament per la família, ha de passar per el sistema educatiu. I per això n'hi ha una, encara que en el nostre territori té delegat les funcions d'educació, n'hi ha una llei superior. Clar. Que ha de primar que estos alumnes, que estos xics i estos xiques, quan siguen majors d'edat, quan tinguin els seus 18 anys, tinguin una formació tan diversa que els puga permetre entendre altres realitats, no sols la que cada un de nosaltres tenim a casa. Efectivament. Bueno, ahí n'hi ha un article que s'ha fet famós perquè és un article que diu el full de ruta per a carregar-se el valencià, en el qual inclús s'arrepleguen totes les mesures que juntes donen encara més por, no? És a dir, un govern valencià que no utilitza quasi l'ús de la llengua com a llengua vehicular, inclús alguns dels partits que formen part ja diu que clarament que no, que a mi me parla vostè en espanyol, com si el valencià no fos espanyol també. Vull dir que, en aquesta situació,
després de tants milers i milers de persones que a través de les coordinadores, a través de les trobades, a través de gent que s'ha format en valencià en estos 30 anys i de més, què penseu? La ciutadania accepta clarament aquesta situació, aquesta demagògia de que ara a punt serà en castellà també, bueno, com si no n'hi haguera, com si tinguérem igualtat en els mitjans de comunicació, per exemple, no? O sigui, com vegeu i què, quines activitats, perquè sí que s'ha fet la plataforma NOS, que vosaltres sou desfundadors i esteu tirant, o sigui, quines mesures esteu plantejant des d'Escola Valenciana per a continuar normalitzant i no desnormalitzant, que sembla que és el que volen fer? Vale, a veure si sóc capaç de contestar-te en l'ordre que m'ho has dit. A veure, el que n'hi ha és que en una societat del segle XXI on les persones o els partits polítics que guanyen unes eleccions tenen un objectiu clau, que és complir la normativa, vull dir, nosaltres tenim un estatut d'autonomia i tenim una llei d'ús d'ensenyament del valencià. Vull dir, ells estan obligats a complir-ho, d'acord? Això per una part. Ahí queda patent que una de les obligacions de les administracions en l'àmbit educatiu és procurar que l'alumnat, quan acabe la seva escolaritat obligatòria, siga competent en les dues llengües. Amb el model que ells pretenen portar, això és un impossible. D'acord? Això per una part. Però una altra, i ja d'opinió pròpia, és que davant de persones monolingües, davant de persones ignorants, davant de persones que no estimen allò que som, és difícil enraonar, val? Però el que sí que està clar és que nosaltres com a societat, com a entitat també, estem intentant mobilitzar a tota les comunitats educatives, informar a la societat, perquè clar, no vaig a dir que són gestos, no? Perquè no ho vaig a dir-ho, però clar, qui estaria en contra d'una llibertat educativa? A veure si n'hi ha algun pare que te diga que està en contra. Clar, és impossible. Ja utilitzen aquesta demagògia per a utilitzar-la. Val? Per tant, si això, no m'ho has preguntat, però ho unisc, ho portes, per exemple, a l'última mesura, que és tot el tema de matriculació d'enguany, que després de que amb l'anterior govern se desfera el del districte únic, que nosaltres anomenem districte segregador, és a dir, que la llei superior d'educació, entre la seva normativa, diu ben clar que l'alumnat ha d'anar al domicili al centre més pròxim del seu domicili. Per molts motius, val? Els motius d'estar integrat en la comunitat on viu, però també perquè quan fem aquests desplaçaments, per exemple, jo visc a tal zona de València i me desplace 7 quilòmetres per anar a un centre, que, entre parèntesis, sempre són concertats, d'acord? Ahir n'hi ha una despesa de menjadors escolar i de transport públic que el paguem tots i totes, val? Per a beneficiar a un tipus de concertada concreta i a un lobby concret de concertada, val? Que té moltíssima relació amb l'Església. Sí? Val. Dit tot això, mira, des d'Escola Valenciana, el mateix moment que van traure el tema de la llei, que just va ser a l'endemà de que en les Corts Hablamos Españoles ens explicaren, vaig ser-hi present, ens explicaren que a València no es parla el valencià, ens ho deia una senyora de Vigo, val? Ens deia que a València no es parla valencià, val? Per això vos deia abans lo de la ignorància. A l'endemà el PP va avisar sobre esta nova llei, val? Sabem que això està allà, és que l'entramat ja porten mesos treballant, l'entramat no té altre objectiu, bueno, té dos objectius clars, és en diners públics pagar concertades i per tant el que significarà a nivell de tornar a aquells guetos que teníem en la pública, aquells guetos on les famílies que no es poden permetre el luxe de triar, val? No van a poder fer-ho, a tindre centres educatius on els equips docents davant d'una problemàtica molt concreta del seu alumnat no són estables i van canviant any darrere d'any i per tant no es pot fer un treball educatiu important. Torne a l'inici, potenciar l'escola concertada amb diners públics i la segona cosa, anar a pel valencià. D'acord? Ja no és que algú te puga raonar de que si el valencià, quin futur a nivell d'educació seria millor saber anglès, xinès, alemany. Pues clar que sí. Quan més ric siguem en llengües, millor. Però és que resulta que a este territori
hi ha una gent que ens pariren en valencià, que els nostres avis parlen en valencià i que nosaltres volem continuar la nostra cultura. I l'administració té l'obligació, perquè això ho reflexa, com he dit abans, l'Estatut d'Autonomia i la LUEF. Per tant, nosaltres anem a lluitar perquè se complisca aquesta llei, a sensibilitzar a la comunitat educativa. Escola Valenciana ja ha començat a nivell de les coordinadores comarcals. Començarem just, això va ser un dijous, doncs el dimecres següent ja tinguérem la primera reunió. La primera reunió va ser a Ondara, molt improvisada, però van acudir més d'una 80 persones, entre elles hi havia ajuntaments de la comarca preocupats, hi havia gent de les comunitats educatives. I això ara anem a replicar-ho en les diferents comarques. Per què? Per una part estem treballant per a, en els partits polítics afins per fer les mocions, val? Per portar-les als ajuntaments, però també tenim un interès molt especial en que les comunitats educatives estiguin informades. Perquè a tot això tenim una altra història que l'hem de tindre en compte, i és que estem en una generació bastant individualista, que el tornar a eixir al carrer, hem estat desactivats durant bastants anys, tornar a eixir al carrer, tindre motius per a protestar i recordar que com a ciutadans de ple dret votem cada 4 anys, però durant aquest interval de 4 a 4 anys nosaltres tenim els nostres drets i els hem de reivindicar. Per tant, sí, estem organitzant-nos, també des de nos, avui tenim ja la 7a reunió, des de nos participarem en la manifestació del 25 d'abril, també tindrem un paper important, i el que volem és doncs, que aquest 27 d'abril, com a primera acció, doncs, la gent isca al carrer i proteste i demane, i sobretot que els governants actuals vegin que no es pot fer qualsevol cosa. Molt bé. Què cridaries a la gent que ens està escoltant i que pensa que pensava que ja, bueno, això de la llengua anava en marxa, o tots veiem que hi ha un retrocés en alguns aspectes, en un món global també és complicat, però bueno, ara en esta batalla de fer la llengua batalla política que fa el PP Vox, quina crida faries i què podria un ciutadà o una ciutadana de a peu, siga pare, mare, siga alumne, com podria apuntar-se o com podria participar en les coordinadores? Val, ho té molt bé, perquè nosaltres ara, abans de falles, ja farem 3 trobades, en tenim 22 enguany, adreçades a infantil, primària i secundària, i imagineu-vos, si n'hem fet 3, doncs encara en queden 19. Molt bé. A partir d'este cap de setmana i fins al 1 de juny, nosaltres tenim els caps de setmana amb trobades. Dissabte, diumenge, hi ha trobades a la comarca. N'hi ha gent que no sap el que són les trobades. Explica ara, què és una trobada. Ah, doncs, deixa'm que acabi este tema. I així, les trobades, que són les festes per la llengua, val, que s'han fet des de l'any 86, val, per tant, havia farem els 40 anys, i les festes per la llengua són festes que s'organitzen a nivell de comarca i que, deixa'm dir, perquè és una cosa de les que jo me sento molt contenta, de representar una entitat que està formada, com has dit a l'inici, per una federació, val, d'altres entitats. Entitats que van des del Maestrat fins a les Terres de l'Opo. Entitats que estan organitzades a nivell comarcal, i este és el valor fort que jo vull que ara, que m'has donat veu, poder dir. Clar, nosaltres no organitzem activitats des de dalt i després se repliquen a les comarques. No, nosaltres tenim unes comarques que tenen els seus representats en la Junta, val? On intentem unificar criteris, no uniformar, unificar criteris. Però cada comarca, cada any, intenta mirar quin poble pot fer la trobada. Per a mirar quin poble pot fer la trobada necessita 2 potes fonamentals: a la comunitat educativa d'aquest poble i a l'Ajuntament. Val? Quan tenim aquestes 2 potes, si n'hi ha una o n'hi ha l'altra sola, no podem tirar-ho endavant, comencem a treballar. Cada comarca organitza la seva comissió d'organització, i en aquestes primeres reunions, que solen ser quan ja hem tancat el poble de trobada, que ho procurem fer allà al juliol i tal, i que moltes vegades sorgeixen de la trobada d'enguany,
doncs aquest dia de festa n'hi ha gent que són d'altres ajuntaments i te diuen m'agradaria fer la trobada l'any que ve al meu poble. Val, pues hem de posar-nos en contacte amb la comunitat educativa. O a l'inrevés, parlem de que fa molts anys que no s'ha fet al meu poble, a mi m'agradaria, molt bé, pues hem de contactar en aquest ajuntament. Per vale. Dit això, a finals de setembre, octubre, ja ens posem a treballar les trobades de l'any següent. Cada comarca organitza esta comissió i això és molt important. En aquesta comissió està l'Ajuntament, la comunitat educativa, l'Associació de Comerciants, si n'hi ha ateneus, si n'hi ha qualsevol associació que defensa el valencià, val? I que vol formar part de l'organització de la trobada del poble. Per què a això li vull posar un poquet ahir la insistència? Perquè quan acaben les trobades, en moltes comarques, aquest nucli de persones de diferents edats que està treballant per la trobada queda i continuem fent coses. Val? Ara recorde farà ja 6 o 7 anys, espero que en la Ribera, si m'estan escoltant, me perdone si m'equivoca de data, estava tot allò de la baixada dels troncs pel riu Xúquer. Això feia molts anys que anaven al darrere de tornar-ho. Val? I va ser arrel de la trobada que se va organitzar allí que aquest grup de pressió va fer que aquesta festa tornara, i ara encara es celebra. Per tant, vull dir-vos que tenim aquesta diversitat de territori, que sabeu que al ser allargassat és molt divers, pues, no és el mateix un Maestrat que una Horta Sud, que una Horta Nord, que Camp de Túria, per exemple, que estem molt prop de la ciutat. No? Llavors, cada comarca recull la seva peculiaritat. D'acord? I això fa que si tu tens 22 festes per la llengua i acudeixes d'ací 15 dies a Burjassot i d'ací 3 setmanes a Monover, sí, són festes per la llengua. Tornant a la teua contestació, són festes per la llengua en cada centre educatiu i les AMPES on han organitzat tallers gratuïts per l'alumnat. N'hi ha una cercavila pel poble, perquè el poble sàpiga a quins centres educatius estem allà. N'hi ha estos tallers pedagògics que munten els centres educatius i que munten les AMPES. També diferents organitzacions que volen donar-se a conèixer saben que tenen el seu lloc sempre i quan organitzen un taller pedagògic. Vull dir, les trobades no poden ser un lloc per a un benefici econòmic particular. Però si tu vols promocionar la teua llibreria, la teua editorial, i montes un taller didàctic, tu pots fer-ho, d'acord? Per tant, són un fenomen al País Valencià, jo pense que és únic, d'acord? I a més, com us deia, al 86 començaren, vale? I milers de persones. I l'any de la pandèmia, com clar, el 90% de l'escola valenciana està formada per docents i llavors el cap dels docents no para, d'acord? Ah. Per tant, teníem la pandèmia per davant, doncs nosaltres farem la retrobada. Què significava? Doncs que com els centres educatius ja estaven oberts, en lloc d'ampliar-ho a grans espais, perquè estem parlant de que depèn de comarques, però podem tindre una mitjana entre 5.000, 9.000 persones que assisteixen a la trobada. Llavors ho vam concretar, ho vam circundar tot a centres educatius. Se podia fer les retrobades, però en els patis de les escoles, etc, etc. És dir, que realment no hi ha manera de tallar això, val? I és un fenomen important. Llavors, jo li diria a totes aquestes famílies, independentment de que la llengua vehicular de casa siga el castellà, això no és cap inconvenient. Si tu consideres que les teues criatures tenen dret a aprendre la llengua que és cooficial a aquest territori, perquè això es va donar després més possibilitats. I ja no me cenyiré a l'àmbit laboral, funcionariat, que cau molta gent, de relació, vale? De relació amb amics, amigues, de companys. Val? Doncs vine-te'n a les trobades, informa't, pregunta, d'acord? I el que te deia, en totes les trobades n'hi ha una parada de cada coordinadora on fem la venda de samarretes que són pròpies cada any i porten un lema en concret. Lema que nosaltres treballem al llarg de tot l'any amb diferents activitats, per exemple, l'any passat a Naval, voltant de la figura de Carme Miquel. D'acord? Pues farem 5 unitats didàctiques que posarem a l'abast de tota la comunitat educativa, anaven adreçades a diferents etapes educatives. Farem una exposició que vam tindre la sort de poder inaugurar en el Movim. D'acord? És dir, tenim una exposició en Rolaf que s'ha passejat per totes les entitats del país i que encara segueix passejant. És a dir, fem tot un treball al voltant de... El lema d'enguany és fem poble, parlem valencià. D'acord?
Ens quedem sense temps, Alessandra. Dir-vos que, bueno, Escola Valenciana, per a tot el calendari de trobades, teniu la web escolavalenciana.org i, bueno, teniu també Facebook, Twitter, en el vídeo que farem després de l'entrevista tindreu baix tota la informació per a contactar. I, bueno, pues moltíssimes gràcies per vindre, moltíssimes gràcies per tota la feina que feu, que bueno, no pareu. I bueno, pues Escola jo crec que és una de les entitats més potents que tenim al nostre País Valencià. Nosaltres així ho creiem, i espantats per lo que t'he dit abans, que creiem en aquesta igualtat lingüística i és el que perseguim, doncs nosaltres continuarem treballant. Moltes gràcies per aquest espai. Moltes gràcies a vosaltres. Continuem amb l'agenda ciutadana de SICOM. Demà, 11 d'abril, a les 7 de la vesprada, negacionisme de gènere, auge, expansió i mites de l'antifeminisme. A l'autor Alexis Lara Climent, presentació a càrrec de Serena de Redon, Nàpoli, al Museu Comarcal Horta Sud, carrer Mare de Déu de l'Olivar 30. Dia 12 d'abril, a les 7 de la vesprada, València com a referent creatiu, presentació de la revista Trencadins, amb posterior tala redona, al Col·legi Major, rector Peset, Sant Nicolau 4. Després, dia 13 d'abril, a les 10:30 del matí, acte d'homenatge i memòria a les víctimes del franquisme de la fossa 126 de Paterna, al cementeri de Paterna. A les 11:30 del matí, estrena oficial d'Estellers i més, amb Dani Miquel. Entrada, 4 euros, al Centre Cultural Contemporani d'Octubre. El mateix 13, a les 7 de la vesprada, trae tu cuchara y cazuela o tu vela. Haremos ruido y guardaremos silencio. Fira la hambruna y el genocidio en Gaza. Concentración en la plaza del ayuntamiento. Per últim, el dia 16 d'abril, a les 6 de la vesprada, l'associació veïnal Amics de Belluters organitza una passejada per el nostre barri i la visita a l'exposició L'ombra de les lletres, en un guia excepcional. El dissenyador Tomàs Gorria, que és també el comissionari de l'exposició. Una activitat gratuïta. I fins així la segona part de l'agenda ciutadana d'Axicom. Bon dia. Reprenem així el xerrem i, com vos havíem anunciat, tenim a la cooperativa Resistir d'habitatge, vivendes autogestionades, i tenim així, vos anem a presentar, a Martín García Hernández, economista, actualment president de Resistir Cooperativa. Bon dia. Bon dia. A 4 minuts... Tenim també a Gregoria Gil Portero, professora d'Institut d'Ensenyaments Mitjans, jubilada, i actualment secretària de Resistir Cooperativa. Hola, bon dia. Alexis Ruiz Valdivia, diplomat de Ciències Empresarials, responsable de l'oficina de sector bancari, ara jubilat, i actualment tresorer, com no, de Resistir Cooperativa. Bon dia. Bon dia, Alexis. Quant de temps sense veure-vos, eh? I Juan Ballester Viña, arquitecte superior, ha participat en 8 projectes que alguns no s'han pogut desenvolupar, que ara ens contaran la problemàtica que hi ha, i actualment és l'arquitecte i director del projecte Resistir Cooperativa, que s'està desenvolupant en Godella. Bon dia, Juan. Bon dia, bon dia. Bueno, a veure, això alguna gent ens preguntava, això de Resistir, a més, un nom així, com se vos ocorris, Martín, posar-vos en marxa i posar aquest nom de Resistir, tu que, a més, has estat en 1000 batalles, no? Has sigut enginyer d'informàtic, has sigut tal... Però, bueno, dis-me, com l'aplicació personal, per què poseu això? Me trauràs els colors. Jo no sóc res d'això, però, bueno... No, tenia que tindre un nom, m'agradava el Resistiré del Duo Dinàmic i digo, pues, per què no resistir? I ja està. No té més... És que vaig veure per ahir noms quan anava per els carrers de València, els carrers dels venerables, els carrers del... No sé, digo, hòstia, però això què és? Digo, pues jo, pues, una cosa més bonica, més... de música, de resistir. I no té més explicació. No, bueno, però darrere, el projecte, a banda del nom, què és el que preteneu amb aquestes cooperatives de vivendes autogestionades, que és com se ho definiu? Sí. Bueno, el meu lema és envellir entre amics. Molt bé. Perquè... Així no s'entén millor. Viure entre amics és millor. Ah, que sí, eh? És cert que la gent que forma part de la cooperativa des d'un principi som gent, hem sigut gent molt activa i continuem i volem estar actius fins a l'últim moment. Morir vivint és el nostre lema també. Molt bé.
I en quina situació estan les coses, Alexis o Juan? Això és una idea molt interessant, que és tornar quasi als comuns, no? A les propietats comuns, no? De utilitzar un espai mentre vius i no tant en contra de l'especulació, s'està defensant, però sembla que no avança molt, encara que n'hi ha lleis que donen el mar, però està costant molt la cessió de terreny per un temps, no? És a dir, com està? Com està això? Perquè vosaltres porteu molt de temps lluitant i és complicat, i ara pareix que en Godella, però bueno, a través d'una qüestió que no era la ideal, però conteu-nos com està això. Bueno, en Resistir és un projecte que arranca en el any 16 i que en un principi el que se intentó fue poder desarrollar esto, el proyecto de cohabitatge en suelo público, concesión de uso. Pues después de un determinado... ¿Qué vol dir? Explica, perquè, sí, clar, molta gent que no està ensabentada, concessió en sol públic, què vol dir? Per què? Sí, quiere decir... ¿Qué vol dir una concessió? Vol dir que no sou propietari, sinó que aneu a utilitzar... Correcte. Bueno, això. La titularidad del suelo, bien puede ser de la Generalitat o bien puede ser del Ayuntamiento, es decir, una institución pública, y lo que hace es hacer una cesión de ese suelo a un número determinado de años, que está normalmente pues entre 70 y 90 años, y que todo lo que es toda la inversión que supone la ejecución del proyecto va por cuenta del grupo que lo va a ocupar. Correcto. Entonces, esto que era un poco el inicio de Resistir, pues hubo que desistir de él porque no había suelo. Entonces llegó un momento que la cooperativa tomó una decisión y entonces tuvimos que acudir a buscar el desarrollo a través de un suelo privado. Y esto fue lo que empezamos a gestionar, localizamos el suelo de Godella. Y aquí ya nos encontramos con el segundo problema que para desarrollarlo, que si o lo planteamos ahora por entrar con ello. Bien, la segunda parte que es fundamental en todo esto es el tema de la financiación. Entonces, el tema de la financiación está en que o bien el grupo que va a desarrollar el proyecto tiene capacidad suficiente de recursos para tener que hacer una autofinanciación, o como no las entidades privadas no entran a financiar porque el colectivo nuestro no entra dentro de sus esquemas, con lo cual, pues con las innumerables visitas que hicimos a todos los bancos de primera línea, presentándoles el proyecto, todos nos daban besos y abrazos y nos decían que el proyecto era magnífico, pero que no había un duro, porque claro, cómo iban a dar financiación pues a un grupo de personas que estábamos por encima de los 65 años, se escapa de los esquemas de ellos, ¿no? Entonces, esa fue la decisión que tomamos. La decisión en una asamblea fue que íbamos a buscar un modelo de financiación diferente y lo enfocamos a través de encontrar pues un promotor inversor que hiciera la inversión económica y a través de un arrendamiento a la cooperativa también, es decir, el acuerdo es entre dos entidades, el inversor y la cooperativa, y la cooperativa hace la cesión a sus socios cooperativistas. Y esto es lo que nos ha permitido realizar el proyecto. És curiós que la banca i demés estan espavilada per a moltes coses, no veig que n'hi ha un nítxol ahí molt interessant, no? Lo que és curiós és que nos valemos para ser avalistas de nuestros hijos, pero no valemos para que nos cedan y podamos instrumentar una operación financiera. Esa es la realidad, es la auténtica realidad. Bueno, Juan, ¿en qué consiste tú como tècnic del projecte? ¿Qué esteu fent allí o què esteu planejant? Bueno, bàsicament el edifici està compost de dos parts. Una part que és l'habitatge i una altra que és els elements comuns. Molt bé, que és una de les diferències en les vivendes habituals individuals. I a més és una de les característiques de la nova llei de vivendes col·laboratives que s'ha aprovat, crec que va ser en l'últim ple del Consell anterior. Molt bé. Què s'entén d'això, una vivenda col·laborativa? Una vivenda col·laborativa en realitat és
té que comptar en eix, fonamentalment en eixos elements comuns i tenen que tindre una superfície que per lo menys té que ser el 20% de la superfície útil de l'edifici d'habitatge. Els habitatges que estem fent algo d'ella són vivendes tradicionals que tenen un dormitori, un saló, menjador, cuina i un bany adaptat. Algunes vivendes tenen dos dormitoris per d'alguna manera tindre alguna... No, perquè algun assistent o algun familiar que vinga temporalment o... I els elements comuns estan dotats d'una cuina, un menjador, uns salons, uns salons d'usos múltiples, un gabinet sanitari, un gimnàs, una biblioteca... En fi, en Godella tenim 350 metres d'elements comuns. Molt bé. I això és bàsic. I quants habitatges? Habitatges en 21. 21, per a 21 unitats familiars. Per a 21 unitats d'habitatge, sí. Vale, molt bé. I bàsicament és això. I què anava a dir? Perquè, clar, ahir el que m'imagino que esteu pensant també és una característica que és, segons les circumstàncies personals, n'hi ha un ús major o menor dels sistemes comuns, no? Perquè o la gent pot cuinar en casa o pot cuinar col·lectivament. Efectivament. O sigui, en principi, jo havia proposat una cuina d'unes dimensions suficients per fer eventualment alguna paella. Però estem treballant ja, estem fent l'obra, hi ha una comissió Sí, perquè autogestió vol dir també que tot el món, a l'arquitecte li doneu per sac tot el que voleu. Tot el que volen. I llavors, aleshores, el que hem fet és modificar concretament la cuina. La resta s'ha quedat igual, però la cuina sí que l'hem modificat perquè l'hem fet molt més gran perquè volen gastar-la més a sovint. O sigui, no sols esporàdicament un cap de setmana, no, volen gastar-la més sovint. I la resta, sobretot el que és més important és que volem tindre una relació en el territori. Aleshores, o sigui, que participe la gent del voltant del poble, perquè no sigui un gueto d'abuelos. Yeah. O sigui, que bàsicament és la idea, no? que siga molt oberta. La qual és prou permeable també al disseny i demés. Sí. No? I el que ha de tenir en compte és que l'Ajuntament de Godella ens ha recolzat moltíssim, perquè han tingut molts problemes. Hem estat 2 anys per obtindre la licència, perquè les ordenances municipals són com són, ja sabem com són. No estan pensades... No estan pensades per a aquest tipus d'habitatges. No? I han tingut que fer una interpretació que l'Ajuntament s'ha portat magníficament, per unanimitat s'ha aprovat la sèrie de modificacions que han tingut que fer interpretant les normes urbanístiques, no modificant-les perquè si anem a una modificació tarden anys per fer-la. Això deixem de viure. Aleshores, el que han fet és una interpretació que calia dins del que havia dins de la norma, i això bàsicament, però ha sigut ja et dic, ha sigut 2 anys de lluita. A més, anàvem en pancartes allí, ens assentàvem en els plenos, però ha sigut una cosa de... Això sí que és construir-se una casa bé. Què tipus de qualitats esteu plantejant de tema mediambiental, sí, tema de plaques solars? Sí. M'imagino que tot va en el model de vida. Sí, bàsicament el que anem a tindre és un edifici que tinga un consum d'energia pràcticament nul, o sigui, que estigui ben aïllada, per no consumir energia. I després, tot el sistema d'instal·lacions, gastar sistemes d'aerotèrmia, sistemes... Molt avançats. El projecte encara, com estem pensant en pressupostos... Bueno, mirant, jo volia preguntar-vos ara d'això. El pressupost és el més complicat. És el més complicat. Perquè ara les 21 habitatges estan ja aparaulats o no? Quanta gent sou en la cooperativa, Martín? Pues estem en ello. Ara mateix en la cooperativa, la cooperativa Resistir té 100 i pico socis, però... Apuntats. Apuntats a Godella d'eixos, perquè cada un és un projecte i se pot apuntar el que vulga del total. N'hi han 28 i anem a fer, com ha dit Juan, anem a fer 21. Però encara sabem qui està i qui se'n va.
No ho sabem encara. Perquè n'hi ha que encara el pressupost... Clar, el nostre objectiu és veure el cost de la construcció, acordar un percentatge de benefici per al inversor, que té dret perquè clar, és el no, que... Si no, no invertís. Si no. I segons això, i els metros, pues, a tanto per uno, San Bruno, i a la marxa. No sabem encara què és el que ens pregunten tots. Però avui... Però avui a com? Quan me va costar? Això, pues, clar, és el que preguntarà tot el món. Tot, a com tot, és el, metre, tot, el preu metre quadrat i tot, a quan és la casa? Tots. Quin marge? Quin marge I la parlant? Resposta... Home, jo estic pensant en alguns estudis que ha fet l'Alexis, precisament, pues, tenim entre 600 i 800 euros el metro, o el piso. Perdó, la vivienda, sí. 600, 800, però és perquè se mos apareix la verge. No tenim cap... quan fa un any i mig es començaren, el preu del metro construït estava en 800 euros. L'últim que mos diu el professional este, el Joan, és que està en 1.300. És que ha pujat tot. Clar, en aquestes coses, que tot ve, que si Ucrània, que si Palestina, que si los chinesos que no apleguen material. Tot ve, el cas és que no sabem. Però, clar, teniu una... En el cronograma tindreu un plantejament de quan n'hi ha que dir ara sí, n'hi ha que signar, no? Abans d'acabar, vol dir que ens donen la llicència d'ocupació. Abans d'això, tenim que firmar ja el contracte en l'inversor. Clar. En aquestes característiques que t'he dit. En aquest moment és quan coneixerem quin és el valor, l'import de lo que tenim que... I ahí arribarà gent que dirà, hòstia, no puc, i se'n vaig. I altra que vindrà. Per això són 28 sobre 21. Bueno, i ahí n'hi ha una pregunta... Fàcil, que, fàcil. Que fàcil. És dins de lo complicat que és, però clar... estem parlant d'unes altes qualitats, o el més possible, un tema d'estalvi d'energia, uns espais comuns, una nova forma... d'alguna manera, clar, baixar lo millor de 1.000 euros el metre quadrat és molt difícil, no? Difícil. Ahí serà el debat entre... Però quants metres no, té la casa normal? No, no, o les dos models, el d'un habitatge sí. I dos habitatges. Estan entre 50 i 60. Entre 50 i 60 metres. Vale. Estem parlant entre 50.000, 60.000, 80.000 euros el preu de la vivenda, clar. Que... És un preu de construcció, però vull dir, què diferència n'hi ha entre quan uno se compra una vivenda que diu, ah, és que això ho hauré de donar als meus fills, no sé què. Això també és aixina? No, és diferent. A veure, així estem en contra total de l'especulació. Efectivament. Així no n'hi ha cap de vivenda per a especular. El soci té dret a l'ús, a l'usufructe, com lo vulguis sí. Cridar, mentre es viva o mentre estiga en la cooperativa, però no té, com a més és en alquiler, no té dret a un retorn de diners Val. En el seu moment, con els seus herederos, ni hòstia, res. Val. Per què? Perquè el que estem és en contra de la especulació. Sí, sí, és un model alternatiu. I una cooperativa, és que molta gent ve i ens diu, bueno, però quan s'acabi aquesta cooperativa jo sóc el propietari, se lo puc deixar. Mire, vostè no és el propietari. El que utilitza. Mentre viva. Però la propietat és de la cooperativa. Bueno, de moment, en este cas de Godella, no, en realitat ni un propietari. Però com tenim la idea de continuar treballant en altres localitzacions, segurament l'edifici el farà la cooperativa acollint-se a préstecs o el que siga, no? O financiació. Si podem. Sí. Però la propietat no serà del que aporta la quantitat, no? Serà de la cooperativa. Sí, el dret a l'habitatge, però entès d'un sentit. I si alguna vegada se'n va, li retornaran una part, però no especulativa. Efectivament, sí. Sí, bueno, les cooperatives, en per definició, no poden tindre uns guanys d'especulació. No, exactament. O sigui, que tenen que crear-se pel fons. Sí, però el truco és que quan s'acaba l'obra i se fa la distribució horitzontal, jo ja sóc propietari de la meva vivenda. I als dos anys puc fer el que vulgui en ella. Són les cooperatives tradicionals, però clar, aquesta és contrària totalment a això.
Molt bé. Per a bé o per a mal, perquè molts socis de los que venen, bueno, però jo després, mira, vostè després, disfrútelo, que el que té són anys per a disfrutar ara. Molt bé. Perquè som, lo de, diguem sempre, una comuna. Molt bé. Nosaltres som una comuna hippie. No, a més, el que plantejava d'alguna golla, que era dir, no, som gent molt activista, que mos hem conegut en mil històries, i per tant, el que volem és compartir i conviure. Com era la definició que havies dit? Envellir entre amics. Envellir entre amics, molt, molt bonic. Bueno, pues acabem així el tema, però si digueu alguna qüestió, sí, Alexis. Sí, és que al final en tots els debats, bueno, resistir ha sigut uno, nosotros fuimos los impulsores iniciales para que la ley de vivienda colaborativa al final en la anterior legislatura y en su último pleno, arropados por el resto de grupos y cooperativas también que desarrollan proyectos de vivienda colaborativa, la consiguiéramos llevar después de todo el trabajo que se realizó con los grupos políticos de aquí de nuestro Parlamento. Menos Vox. Vox no nos quiso ni recibir. Eso es buena señal. Claro. Es una medida. Pero hay una cuestión que siempre nos hemos dado cuenta, y es que nosotros no comercializamos vivienda. O sea, lo que hay que darse cuenta es que esto es un modelo de vida diferente a lo que estamos habituados a hacer. Es que hay mucha gente que te viene, cuando se vienen a pedir la incorporación a la cooperativa, que qué le puede ofrecer la cooperativa en cuanto a vivienda, ¿no? Es que no es la vivienda es lo de menos, claro. Porque cualquiera de nosotros resulta que nos vamos a quedar con un tercio de metros de lo que actualmente estamos ocupando en nuestras casas. Luego no vas a por una vivienda, vas a por un modo de vida donde lo que vas es a compartir, donde vas es a autogestionar un proyecto de vida y a intentar pues pasarlo lo mejor posible. Es que es fundamental. Y esto yo cuesta todavía aceptarlo. Nos damos cuenta en los distintos medios, incluso. Sí, hasta pero, claro, porque es que la idea que todo el monte es de... La casa y la vivienda. La casa es el meu patrimoni y es el meu no sé qué. Nosotros, para nosotros lo más importante, como antes apuntaba Juan, bueno, disponemos de un espacio común cercano a los 400 metros, donde ese va a ser el espacio de convivencia común para todo y desarrollar nuestras actividades, y luego cuando uno quiera y decida irse a su casa, pues coge y se va a sus 50 metros, que son más que suficientes para poder estar allí como tots renunciem a un confort que tenim actualment. Claro. Tots, perquè tots tenim vivendes de una qualitat o d'una amplitud. I una capacitat, i tenim trasteros i tenim trastos, claro, que allí no podrem tindre-los. O sigui que canviarem un confort això, per un... Agrairan els successors també els hereus, perquè bueno, quant de trastos se guarden en una casa i quan... No, però és un projecte de vida, en realitat. O sigui que és aquesta és la qüestió. Bueno, pues acabem així, dir-vos que teniu la web cooperativa... Resistir, tot junt, cooperativaresistir.es. En el vídeo que farem per a que difós, pues està ahí. Ahí teniu la informació, teniu correu electrònic, podeu demanar informació, i vos animem a, si no caben en la de Godella, la idea és que Resistir és una cooperativa que va continuar promovent junt en altres cooperatives, que al País Valencià tenim una tradició cooperativista que estan també en aquest problema. Te dic una cosa, nosaltres el que portem més abans és lo de Godella, però estem treballant també en el Port de Sagunt. Molt bé. Hay un grup també de socis que estan intentant-lo en el Port de Sagunt, que està més retrasat, però ahí està. I ara mos han oferit una cosa per... Però on? Per el... No. En Camp Olivar. Camp Olivar, però això... Bueno, però jo... Vale, sí. És que és públic. O sigui, que no parem d'iniciar o intentar projectes nous. Molt bé. Pues ànim i moltes gràcies per obrir esta nova via de pensar fora de caixa habitual, i moltes gràcies, i bueno, animem a tot el món a connectar. Acabem així, acomiadem el programa, però deixar-vos en la píndola pel valencià, la píndola número 41, que treballa distints aspectes, i dir-vos que, bueno, pues que el dimecres que ve mos tornarem a veure, i moltes gràcies als que esteu escoltant i als que difoneu. Adeu. A vosaltres.
Índoles pel València, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel València. Aquesta setmana vam fer nit a Santa Coloma de Gramenet, un municipi de la comarca del Barcelonès, dins l'àrea metropolitana de Barcelona, i on es va iniciar la immersió lingüística de l'escola en català. Això ens ho recorda, per exemple, este exemplar de l'Esquerda, publicació periòdica de la CGT de l'Ensenyament. De Santa Coloma de Gramenet hem anat al barri d'Horta-Guinardó, que és un districte de la ciutat de Barcelona. És el tercer districte més extens després de Sants i Montjuïc i Sarrià i Sant Gervasi. Així hem tingut l'ocasió de fer tallers de doblatge i de ràdio a l'escola Pau Casals del barri d'Horta. Junts creixem, junts aprenem, és l'eslògan de l'escola, per a desplaçar-nos més tard a Mataró, que és la capital de la comarca del Maresme, situada al litoral mediterrani a uns 30 quilòmetres al nord de Barcelona. És la 8ª població del Principat i la 13ª dels Països Catalans. Així ho hem fet per treballar novament els tallers de doblatge i de ràdio a l'escola Angeleta Ferrer, on ja fa uns quants anys que fem els tallers per a l'alumnat enguany de 5è curs. Índoles pel València. Dissabte passat va tindre lloc el darrer concert, el concert de comiat de Zoo a Catalunya. Escoltem la crònica que va fer al suplement de Catalunya Ràdio, el Roger Escapa. Cau la calor a la safor, bombeja el ritme. No és de fer merda fàcil on així fer. Se'n va el dolor amb l'olor amar. Les primaveres demanen vida. Zoo s'ha acomiadat del públic català en el seu millor estat de forma. El grup de Gandia ha repassat 10 anys de carrera en el primer festival que els va acollir a Catalunya, la Telecogresca, Marc Ruiz. Amb gairebé una hora d'endarreriment, Zoo obria foc amb Tira el ninot. No hi hauria cap treva en l'últim concert de la banda valenciana a Catalunya. I ja des del primer moment, amb convidada de luxe, Jazz Woman. També han pujat a l'escenari adversaris per cantar imperfeccions o Pep Jiménez Botifarra, una col·laboració per emmarcar amb Camins, que ha començat jamaicana, ha continuat tradicional i ha acabat electrònica. Pancho ha anunciat que volien repassar les cançons dels 10 anys de vida de Zoo. Ho han fet des d'estiu. Milers de mòbils gravaven l'última vegada que sentirien en directe aquesta primera cançó de la banda. Després de Barcelona, Zoo es continuaran acomiadant dels seus fans gairebé un per un, amb una gira de concerts que passarà pel Sense Nom Fest de Mallorca, Bilbao, Madrid, amb 3 concerts consecutius, 2 dels quals ja ho tenen tot venut, i que acabarà a Gandia. Trobarem molt a faltar Zoo, l'equilibri perfecte entre orgull obrer, breakbeat, hip-hop i bandes de vent valencianes. Índoles pel València. I ara una notícia que ens agrada donar, perquè així, a través de les zones, a la ràdio, és en ocasions difícil d'explicar alguns conceptes de caràcter lingüístic, sobretot de caràcter fonètic o morfosintàctic, lèxic, etc, etc. Però per això vos remetrem a Millora el teu valencià en un minut amb la sèrie Ben dit de la Universitat de València. Tal com ens conta així Sebastià Carretalà, cada diumenge, Diari La Veu ofereix un capítol de Ben dit, una sèrie de la Universitat de València que té l'objectiu d'ajudar a millorar el valencià. Una manera fàcil de resoldre tots els dubtes gramaticals. Les persones que necessiten més informació poden consultar la Gramàtica Zero. Ben dit és un projecte del Servei de Llengües i Política Lingüística en col·laboració amb MediaUni. Per tant, ja ho sabeu, de tant en tant vos remetrem a la sèrie Ben dit. I a tall d'exemple, vos oferim ara mateix un fragmentet molt curt del vídeo referit a qüestions de sintaxi. En aquest Ben dit presentem una tria de 10 de les qüestions de sintaxi que són més rellevants i freqüents, de manera que, si les dominem, millorarem molt la qualitat lingüística. En Ben dit tenim a disposició vídeos en què les expliquem amb la gramàtica i un bon grapat d'exemples. Tot seguit, identifiquem la construcció amb una frase i donem el nom del Ben dit en què s'aborda. Com comprovarem, el títol de cada vídeo exemplifica la construcció.
Píndoles pel Valencià. Però no volíem acabar l'espai d'avui de Píndoles pel Valencià sense presentar-vos un altre compte a Instagram que ens pareix ben interessant. Víctor Gastroguia ens aporta aquest vídeo sobre la submissió lingüística. Ens diu, parles valencià-català o alguna de les altres llengües peninsulars que no són el castellà? Te sotmets? Recorda, no eres un ciutadà de segona. Escoltem-lo. Ei, tu que parles valencià, saps què és la submissió lingüística? L'altre dia vaig anar a teràpia per primera volta. Durant tota la interacció, la psicòloga va parlar en castellà i jo en valencià. I en acabar, va destacar com parlar la mateixa llengua pot ser beneficiós a l'hora de crear un vincle entre terapeuta i pacient. Aixina, que va preguntar-me si volia que preguntara entre les seues companyes si alguna podia oferir-me teràpia en valencià. Jo li vaig contestar que m'era igual, que estic acostumat a mantindre converses bilingües on l'interlocutor parla castellà i jo valencià, que entenc que és xocant perquè la majoria de valencianoparlants canvien al castellà quan se'ls parla en castellà, però que no és el meu cas. Em va preguntar, ¿conoces el concepto submissió lingüística? Jo vaig a sentir i en contar com a la carrera tingué un professor que li ho va explicar en el següent exemple. A principis del segle XX, quan dos estatunidencs, un negre i l'altre blanc, es trobaven de front per una vorera, el negre baixava de la vorera i no tornava a pujar fins que el blanc havia acabat de passar. El blanc és el castellanoparlant mantenint el castellà i el negre és el valencianoparlant que canvia el castellà. Ho fem de manera automàtica e inconscient, com esos dos estatunidencs, perquè aixina mos han educat. El valencià s'adapta, és a dir, se sotmet, i el castellanoparlant espera que ho faça. Valencianoparlant, no baixes de la vorera. No eres un ciutadà de segona i la vorera és prou ampla per als dos. Doncs ja ho sabeu, no jugueu a la submissió lingüística. Salut i bona setmana! Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.